dies ha tancat definitivament el cartell de la darrera edició del Mallorca Live Festival amb la confirmació d'una llegenda mundial del rock. S'ha anunciat avui vespre per Twitter, Marilyn Manson serà cap de cartell dels concerts de divendres. També s'ha confirmat la incorporació dels grups Live, Sofia Capital, Colectivo Panamera i Bronquio, entre d'altres. D'aquesta manera, el Mallorca Live Festival celebra els seus 5 anys de vida.